continua Messi, Messi a la frontal, Messi per Dembélé, Dembélé a l'interior de l'àrea, li prenen la pilota, gol! Amb moltíssima fortuna del Barça. Messi recupera una pilota, la posa a l'interior de l'àrea per Dembélé. A Dembélé li prenen la pilota i gairebé sense voler, amb la tíbia, ell mateix fa el gol. El gol és de Dembélé, però el fa sense voler el francès del Barça, perquè el defensa, quan intenta prendre-li la pilota, la fa rebotar a la tíbia de Dembélé. Això sorprèn Aitor Fernández i gol. Gol del Barça, gol amb la tíbia dreta, concretament de Dembélé. Aquests també valen. Barça 1, Llevant 0. Compte Messi amb Dembélé, el deixa sol davant del porter, el retall de Dembélé, la rematada, gol! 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 El misto més efectiu de la història dels mistos! El misto més efectiu de la història dels mistos! Un altre desmarcatge en profunditat d'Ousmane. Ve Dembélé. Lionel Messi que el veu. Li posa la pilota. Dembélé supera el porter. I la rematada de Canari amb un misto espectacular. La toca amb el peu al porter, però no pot evitar el gol. Gol del Barça. Gol de Dembélé després d'un rebuig esperpèntic d'Aitor Fernández. Barça 2, Llevant 0. Els dos gols del Barça són de TVO, ara Dembélé, passada en profunditat excel·lent per Semedo, entre l'àrea Semedo, la centrada de Semedo per Messi, el control de Messi, continua Messi, la picadeta de Messi, gol! Gol del petitó, del capità, del 10, del millor! Excel·lent la passada en profunditat d'Ousmane Dembélé. Excel·lent el desmarcatge vertical de Semedo. La centrada del lateral que veu aparèixer des de la segona línia el millor jugador del planeta Terra. Messi que fa el control, espera la sortida del porter i nyac, picadeta, el toc subtil, meravellós, preciós de Messi. 9 de la segona, Barça 3, Llevant 0.